l'agressivitat per mi és una pulsió bàsica a la vida, no? Jo sempre quan parlo de l'agressivitat la intento concebre com un concepte, jo sempre parlo de l'energia agressiva, no? Que té com dos polaritats, com si miréssim un compte revolucions d'un cotxe i parlem de l'agressivitat, doncs aniria des de la revolució 0 fins a la revolució, posaríem 100, no? En té moltes més, però per posar un límit. Doncs aquesta energia agressiva o aquesta agressivitat vital, depenent de cada persona o de cada infant, va fluctuant, no? Hi ha persones o hi ha infants que veiem que pulsen cap a una energia potser que és més baixa, que tendeix més cap al 0, i parlaríem de persones o infants amb una agressivitat més tranquil·la, o després pulsaríem amb persones que anirien més cap al 100, no? Llavors estaríem parlant de persones amb una agressivitat més alta. L'agressivitat en si, des del meu punt de vista, no és ni bona ni dolenta, sinó que és més polar, no? És com alta o baixa i la idea és que la puguem anar transitant al llarg de la vida, que tinguem els recursos suficients per poder col·locar-nos en un lloc d'agressivitat baixa quan fa falta, però que tinguem els recursos per col·locar-nos en un lloc d'agressivitat alta, com per exemple poder dir no, això no m'agrada, o això vull que ho paris, o no m'agrada que em parlis així, o no m'agrada que em toquis d'aquesta manera. Doncs l'agressivitat és un recurs que les persones necessitem a la vida, que és important que els infants també l'adquireixin, però sempre dins d'aquest contínum, no? Que no ens molesti una agressivitat molt alta i que tampoc ens molesti una agressivitat molt baixa, sinó que les puguem acompanyar en funció de les situacions i de l'entorn. Clar, el fet de reprimir l'impuls agressiu d'alguna forma el que fa és que ens sesgue, no? Quan mirem un infant, si parlem d'infants, no? En aquest cas, i intentem reprimir aquest impuls agressiu, entenem per impuls agressiu una agressivitat alta, d'alguna forma li treu recursos a aquesta persona, no? Sesgue i ens fa veure l'infant com a bo o com a dolent. És a dir, quan tu et portes bé és que la teva agressivitat és baixa, quan tu et portes malament és que la teva agressivitat és alta, no? Llavors aquest concepte tan dual de lo bo i lo dolent fa que moltes vegades limitem el recurs que pot tenir un infant, perquè potser ens molesta que en un moment determinat es porti malament, jo què sé, quan estem al supermercat fent la compra, i això ens incomoda, però el fet de que li fem entendre que aquella part seva és dolenta limita que ell o ella tingui la capacitat d'expressar-la en un altre moment. D'alguna forma, el contenir aquesta agressivitat alta ens ha de poder obrir la mirada com a persones acompanyants. És a dir, sempre la premissa principal és que quan jo acompanyo una agressivitat alta amb un infant o un impuls agressiu, jo no ho jutgi. No ho jutgi com a bo o com a dolent. Senzillament observo el que està succeint i, evidentment, hi ha espais, persones, objectes, materials que no estan preparats perquè l'infant hi descarregui l'agressivitat a sobre. I això s'ha de poder limitar. Ara bé, quan és una necessitat real, és a dir, quan aquesta agressivitat o aquesta ràbia de l'infant ha d'expressar-se cap a fora, és molt important que el no que nosaltres li estem donant tingui un sí. És a dir, jo no vull que em peguis a mi, si tu vols pegar, jo et deixo uns coixins, o et deixo un matalàs, o et deixo un sofà. Jo sempre els dic a les famílies, compreu-vos sofàs de plumes, que s'han d'anar picant de tant en tant. Però el que és important és que els infants sàpiguin o comprenguin que aquella part agressiva que expressen és positiva, o sigui, és vàlida, és acceptada, però hi ha espais, circumstàncies i persones on això s'ha de poder regular. I això també els ensenya l'autoregulació, evidentment, no? Doncs com acompanyar l'agressivitat sense castrar l'eina imprescindible per la vida de les persones, que és poder tenir aquesta capacitat d'expressar ràbia, de posar límits. Quan un infant descarrega l'agressivitat amb un pare o amb una mare, i això que s'agafi molt amb cometes, el que diré ara, però d'alguna forma ens està fent un regal. Sí, ens està fent un regal per què? Perquè està traient lo pitjor d'ell o d'ella, és a dir, està traient tota aquesta part que nosaltres li donem una connotació de negativa, l'està traient amb nosaltres. Per què la treu amb nosaltres? Perquè sap que no l'abandonarem. Perquè sap que d'alguna forma pot mostrar-se amb les seves crueses sense que nosaltres marxem. Llavors, si jo em prenc aquesta agressivitat com una oportunitat de poder contenir aquesta energia del meu infant, tinc la possibilitat d'amortiguar tot això que arriba, evidentment posant un límit, perquè a mi no em pot fer mal, ni em pot mossegar, ni em pot insultar d'una manera molt forta, ni em pot pegar, perquè a mi no m'agrada, però jo no ho jutjo com si fos un adult que m'està agredint a mi. La persona que tinc davant no és un adult, és un infant amb una necessitat emocional molt forta, amb una manca de regulació dels impulsos que encara no està madura, per tant he de poder comprendre en quina etapa del desenvolupament està aquest fill o aquesta filla per poder col·locar-me en un espai saludable, per poder contenir el que està succeint
des d'un lloc d'oportunitat, no de càstig o no de càrrega. Quan un infant mostra ja en èpoques de la vida, els infants a vegades tenen com més necessitat d'expressar agressivitat, jo que sé, canvis d'escola, ha nascut un germanet, una germaneta, una separació, alguna cosa que a l'entorn li altere. Si el temperament d'aquest infant pulsa cap a l'agressivitat alta, és probable que hi hagi més expressions d'agressivitat o de ràbia. Doncs és molt important acollir aquest moviment intern que s'està generant, i un dels exercicis que sempre proposo és generar un espai tou. Generar un espai a casa, un entorn habitual, diari pràcticament, on els infants puguin entrar a canalitzar la seva agressivitat, que tingui coixins, que tingui aquests xurros que es poden agafar i que es poden picar, pilotes toves que es puguin rebotar contra les parets. És a dir, un espai on aquesta energia que l'infant necessita expressar pugui ser acollida sense que es trenqui el vidre o que es trenqui la taula, que et puguis fer mal. I a més també jo sempre invito que l'adult entri a jugar amb l'infant, joc de monstres, joc de perseguir-se, joc de fer pessigolles, com poder-nos involucrar a sostenir aquesta agressivitat que està sorgint per la qüestió que sigui. Clar, quan és l'altre extrem, és a dir, quan l'agressivitat pulsa cap al pol baix, diguéssim, hi ha molts exercicis, nosaltres treballem molt també des de la psicomotricitat relacional, hi ha exercicis d'empoderar, sobretot a través de lo corporal. Els infants fins als 6-7 anys són molt psicomotrius, és a dir, tota la motricitat articula la psique. Per tant, a través del cos, a través del joc, es pot aconseguir generar estructures psicològiques diferents, com per exemple construir una pila de coixins i animar-los a que l'empenyin i que la tirin, o que ells es transformin en monstres i en matin. Totes aquestes dinàmiques que parteixen del joc són dinàmiques que amb una mirada més terapèutica al darrere poden ajudar a enfortir l'agressivitat amb un infant que pulsa cap a la polaritat més baixa.